em dic Anna, tinc 20 anys, soc de Figueres, els ratllis doncs, ja des de ben petita que m'agraden, el meu pare és expilot de ratllis i jo vaig començar amb 16 anys fent de copilot i ara que tinc carnet i cotxe per poder córrer, doncs ens hem aventurat. El primer ratll que vaig fer el vaig fer amb el meu pilot, amb el noi que jo li faig de copilot, i després el següent ratll vaig córrer amb la meva parella, però jo sempre he volgut fer un equip femení, i ella, doncs, quan va començar a córrer, que ha començat aquest any, doncs vaig veure una càmera interior seva i vaig dir, hosti, doncs ho fa bastant bé. Dic, saps què? Dic, deixa'm parlar amb ella, i de seguida ens vam entendre i ens portem molt bé. Ens ho passem molt bé dintre el cotxe, que és l'important. Bé, jo normalment no em refio massa de la gent, però amb ella vam provar un dia i tal i va molt bé, vaig molt segura amb ella i va molt ràpida. Això m'agrada. Jo no he tingut mai molta relació amb aquest món, em vaig introduir per la meva parella i ara que m'hi he ficat, la veritat que m'agrada moltíssim. Si això surt bé, jo endavant amb l'Anna amb tot. A veure, de cara al futur, arribar el més lluny possible, però si el pressupost ho permet i hi ha moltes coses que influeixen, però vaja, si arribés al Mundial, ni que sigui córrer una carrera al Mundial, ja és un objectiu. Abans preferia terra, el que passa que em van enganyar per fer un ratll d'asfalt, que li tenia més por, i ara avui al matí li deia, dic, no sé què prefereixo més, si l'asfalt o la terra, però jo diria que prefereixo la terra, m'agrada més. Doncs l'Andreu el vaig conèixer quan va començar a córrer amb el volant RAC i més endavant el vaig conèixer i buscava un equip femení que pogués estar en l'equip i mira, ens vam entendre i vam poder crear un equip. La idea seria intentar fer tot el català de terra amb el 206 i intentar guanyar 2 rodes motrius, que és el que puc amb aquest cotxe, doncs podem estar a dalt. Només hem provat un parell de vegades i la veritat que hi ha molt bona relació, o sigui que amb bon rotllo ho estem aconseguint tot. Doncs el meu nou canvi de notes és que vaig començar fent notes de l'1 al 6 i avui estic aplicant a veure si surt millor de l'1 al 9, que són més números i aprofites més els graus a les curves per poder anar més ràpid. Com veig el Cervera? La veritat que tinc moltes ganes i molta il·lusió. No he fet mai terra jo, o sigui que és una nova aventura i és això, pràcticament el que vols és anar a passar-t'ho bé i a donar-ho tot. La idea del ratll de Cervera és amb el nostre cotxe, que és més humil que els altres cotxes que hi ha. Aquest porta canvi manual, no porta seqüencial, no és un R2, anem a dir. M'agradaria intentar comparar-me amb els temps dels R2 i intentar estar el més amunt possible amb les condicions que tenim. Gràcies a que estigui corrent aquesta temporada, que ara comença el Cervera, és gràcies als sponsors, que és Killfish, Takes Oil, i per aquest ratll vaig anar a Cervera, vam anar a Cervera a buscar patrocini i els bars de Cervera ens van voler ajudar, vam tenir molt bona recepció i estàvem molt contents d'ajudar-nos i vull donar també gràcies a ells, que gràcies a ells també estem corrent el ratll Cervera. Ah, sí.